Alumnes, preparats? Ulls? Inverts. Aixeca. Boca tancada i les orelles. Preparades. Tothom està preparat? Sí? No. Quin és? Qui és? Un pallasso. Un pallasso? No sabem si és un pallasso, eh? Aquí? Aquí què hi ha? Lletres. Moltes lletres. Lletres. Deu tenir, aquest conte deu tenir un títol molt llarg, molt llarg, molt llarg, perquè mira, hi ha unes lletres aquí molt grosses, que ho veieu? De color blau. I després hi ha lletres més petites. Diu, la mare, aquí, Evelyn. La mare. Què li passa a aquest personatge? Per això mira com està, està així, eh? Perquè escolta molt soroll. Diu la Carla que està així plorant perquè sent molt soroll. Voleu que mirem el conte? Aviam si després podem saber com es titula, sí? Començo, eh? Mira! Diu, aquesta nit en Xupi està molt nerviós. Està nerviós en Xupi? No. No? Mira què fa, què està fent en Xupi ara? Nyam-nyam? Està menjant. Està menjant. I què és? De dia o de nit? Què deu estar? Dinant o sopant? Sopant. Dinant. Mirem per la finestra. Com està? Tot fosc o fa sol? Tot fosc. Està tot fosc. Què deu ser? De nit o de dia? De nit, no? Mira la mare. Diu, apa, Xupi, que és hora d'anar a dormir. Ja és de nit. Descansa una mica. Per què ha de descansar? Perquè si no tindrà sueño. Si no, l'endemà tindrà molta son. Mira què li ha passat avui a la Sònia. Sònia, què t'ha passat aquest matí? Com estaves? Enfadada. Enfadada, perquè tenies son, oi? M'has dit? Doncs el Xupi, si no dorm, li passarà el mateix, oi, Sergio? Preparats, eh? Perquè em sembla que passa una altra cosa que encara és més impressionant. A més del xip-xap, em sembla que ara sent un altre soroll. Sent un soroll que fa xec, xec, brum, brum. Què és? Les nubes que han d'anar, sí. Els núvols! Què els hi passa als núvols, Víctor? Espera, espera, que ho està explicant el Víctor. Que se van per abajo. Van cap avall i què passa, Carla? Jo no sé. Xoquen. Fan xoc. I això és un soroll molt gran, oi? I sabeu què li ha passat? Que cada vegada són més forts. I sent molt soroll, molt soroll, molt soroll. I què fa? Es tapa les orelles, eh? Que li deu agradar això de sentir trons? No, no, no. No. A tu tampoc li va agradar? A mi tampoc. A mi tampoc. Doncs a ell tampoc. I sabeu què li explica? Què? Perquè em sembla que l'osset té una mica de por, l'osset d'en Xupi. I el Xupi què li diu? Què li deurà dir? No ploris. L'agafa ben fort i li diu, no tinguis por, només és un tro. I mira, conta, conta, ja s'ha acabat. Que us ha agradat? Sí. Oh, i ara, que podrem explicar què diu aquí el títol? Aquestes lletres tan grosses, que potser són el nom del personatge del conte? No. Com es deia el personatge del conte? Xupi. Xupi. En Xupi té... Què té? Por. Por? De què? De la tempesta. Molt bé. Molt bé, Marta. Això és el que diu. Diu, en Xupi té por de la tempesta.